Hola, sóc Allí Pedron, defensor de la biosfera i la justícia. Des d'ací, amb els meus superpoders, puc veure com van créixer les vostres panxes. Deixeu ja el sofà i la videoconsola. El consell d'aquesta setmana serà una sèrie d'exercicis. Esteu preparats? Començarem amb el primer. Alçarem genoll dret. Alçarem genoll esquerre. Puja la música i jo hi vull. Esteu cansats? No aneu tan ràpid a la cuina, a per la coca de llanta. Ara estirarem braç dret, estirarem braç esquerre, estirarem braç dret, estirarem braç esquerre, estirarem braç dret. Tanqueu el puny. Mi sentido amigo. No has sabut Darth Vader, però és un bon amic meu. Esteu preparats per a l'últim exercici? Bé, per al pròxim exercici caldrà el cap d'un arxienemic. Si encara no en teniu, podeu fer servir una pilota. Anem a soltar la pilota i agafar-la abans que toque terra. Preparats? Molt bé. Abans d'acabar, uns estiraments. Esteu preparats? Estireu, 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 estireu. Fi del comunicat.